Les Corts Valencianes han acollit la primera jornada del debat de política general on el president Ximo Puig ha anunciat les mesures que portarà endavant l'executiu valencià en els pròxims mesos. En la seva intervenció, el cap del Consell ha demanat la confiança de la ciutadania per un nou contracte social basat en els pilars del desenvolupament, la igualtat i la democràcia. Passar del concepte de creixement al concepte de desenvolupament. Orientar el bon ritme de l'economia hacia la sostenibilitat. Un desarrollo que tenemos que impulsar desde tres ejes. Primero, conseguir un mejor trabajo en la nueva economía. Segundo, coser esos avances en el conjunto de la Comunidad Valenciana. Y tercero, garantizar que el desarrollo sea sostenible. El president ha anunciat iniciatives per tal de fer front al copagament injust en centres de serveis socials a 12.000 persones, l'acceleració de la reversió de l'Hospital de Dénia i la reducció de la llista d'espera. D'altra banda, el Consell farà una nova convocatòria d'Avalem Joves Plus dirigida a 4.500 joves i impulsarà un pla contra la bombolla del preu del lloguer. Un pla que consistirà en la creació d'un índex de preus, no obligatori, que marcarà el preu raonable d'una vivenda de lloguer en les condicions específiques que presenta. Els propietaris que lloguen aquesta vivenda, acollint-se a l'índex, tindran beneficis fiscals per tal d'evitar l'augment dels preus. En l'apartat d'infraestructures, la Generalitat iniciarà les obres de la L10 de Metro València i en octubre aprovarà l'ampliació nord del Port de València amb una inversió de 1.000 milions d'euros. Que el primer trimestre de 2019 se retomaran las obras de la T2, ahora L10, de Metro València, con una única fase. En el horizonte 21 conectaremos Nazaret con el puerto de València mediante tranvía. Y además, les anuncio que Metro València abrirà por la noche los fines de semana y festivos a partir de final de año. Un pla d'ajudes a opositors, la creació d'una targeta cultural o el primer pla d'implantació del districte digital d'Alacant han sigut altres projectes que la Generalitat posarà en marxa pròximament. En el futur més immediat, el cap del Consell ha avançat que es reunirà amb el president del Govern Central, Pedro Sánchez, la primera setmana d'octubre.